Hi ha hagut oracions, cants religiosos amb protagonisme infantil, discursos institucionals, a més de té i menjar típic marroquí. La inauguració de la nova mesquita de Tortosa, que també integra la comunitat musulmana de Roquetes, ha acollit a centenars de persones en una jornada llargament esperada pels fidels del territori. Des de feia 14 anys resaven en oratoris de dimensions molt reduïdes, sense la capacitat per absorbir a tots aquells que volien resar en comunitat. És un dia històric perquè això ho estàvem esperant fa temps que ho esperàvem en aquest moment. Nosaltres estem sempre oberts i sempre a dialogar. Nosaltres ara estem al moment de dialogar i convivència perquè al final és això el que et trobes. Aconseguir un centre de culte adequat ha necessitat d'un procés llarg i difícil. Ha comportat problemes per als fidels, però també per a la convivència amb alguns veïns del nucli històric, on fins ara es trobaven els oratoris. Sempre havia dit que la situació que es mantenia resant els divendres al carrer a la plaça Montserrat era una situació que no era digna. No era digna ni per als mateixos musulmans i no era digna per a la ciutat. Per tant, després de molts de temps de diàleg, de barejar moltes possibilitats, d'intentar moltes solucions, avui podem dir que tenim una solució que normalitza. La necessitat d'una bona convivència entre comunitats ha estat el missatge més repetit en l'acte d'inauguració de la mesquita. De moment, la seva creació és fruit de l'entesa entre les entitats islàmiques de les poblacions veïnes de Tortosa i Roquetes. El nou centre de culte es troba ubicat al polígon industrial Pla de l'Estació, en un espai de fàcil accés i fronterer entre les dues poblacions. Un dia abans d'aquesta inauguració, la mesquita patia un acte vandàlic. Els Mossos d'Esquadra han acusat Jordi Casanova, regidor de Plataforma per Catalunya a l'Ajuntament de Tortosa, per aquests fets. Al perímetre exterior del nou oratori hi va aparèixer una pintada amb el text «Ni moros ni mesquites, prou». A més, davant de la porta d'entrada es van trobar trossos de cap de porc i restes de bacó fumat. Casanova, que nega els fets, hauria incorregut en un delicte contra la llibertat de consciència i els sentiments religiosos. L'Ajuntament de Tortosa ha condemnat l'acció i ha reclamat la presumpció d'innocència per al regidor del consistori.